Jo m'he dit Josep López García, treballava abans a generaria, després me vaig passar a la cooperativa La Fageda, a la fàbrica de làctics. I estic molt orgullós de tindre dos monitors que es diu Tere Carrillo i Aural. Estic molt content d'estar a la cooperativa La Fageda. Estic molt content de la meva feina i també estic molt content del compàs de treball. Fa 3 anys que varen anar d'excursió aquí al Marimàndol. És una excursió que està molt bé i està situat aquí a Barcelona. Després varen anar a dinar i quan van acabar de dinar van anar a veure un circ. El circ durava 3 hores i després vaig anar a dormir a la 1 de la matinada. Els meus preferits són el grec natural, les natilles i el xocolata. És una noia que molt guapa, m'agrada molt, fa 3 anys que surto amb ella, és una bona noia, treballa molt, i estic content de que surto amb ella. És una noia que es diu Maria Blanc Pairó i està en una residència aquí al Cassés. Aquí al Cassés, que és aquí al Pla de Dalt.